Dins d'aquesta gàbia hi ha un poll de Milana a punt de recuperar la llibertat. El varen trobar aquest estiu quan s'anegava dins d'un safareig, un dels perills que corren els polls inexperts. Ara tornarà al seu hàbitat natural amb un dispositiu al cos que permetrà saber tot hora on es troba. Si es deixa de moure, els conservadors sabran que és mort i on localitzar el cadàver per esbrinar-ne les causes. I és que el 80% d'exemplars trobats morts s'han emmetzinat amb esquers preparats per animals que destorben la caça. La milana és una au protegida, tot i així, de gener ençà s'han trobat 8 milanes mortes, 3 d'elles a un vedat de Llum Major, on també es varen trobar cadàvers d'una òliba i un xoriguer. La conselleria ja ha clausurat el vedat de manera cautelar. Han constatat el cas més greu, Pentura, de la història, de pensar que s'acabem aquest seguiment. I vull anunciar la màxima contundència. La setmana que ve un vedat quedarà tancat, s'obre expedient tant contra el propietari com contra el gestor d'aquest vedat i tot aquest expedient se'n donarà trasllat a la fiscalia. Actualment, a les Illes, la milana és l'au que té més perill de desaparèixer.